Et presento la senyoreta Roseta Fernández. How do you do? Això és la via pública! Com que jo sóc una pelada, la meva honra se pot tirar l'ofens. Qui sap qui es pensa més en terrena? És que estàs més guillat del que em creia. Tingui les seves cartines, confiti-se-les! Les havia passades totes. El tifus, un còlic miserere, però ella tan trempada. Avui que ve no surto. Hi ha una gota que des que ha començat a ploure... Aquí dins? Oh, si n'està de bona, aquesta sala d'assaig.